Bona tarda a tothom. Anem a encetar aquest acte. Primer hem tingut l'assemblea de la Societat Catalana de Filosofia i ara a les 7 la lliçó inaugural del curs 2022-23 que hem encarregat a una consòcia, una membre de la societat, que és la segona vegada a més que imparteix aquesta lliçó inaugural, la Mercè Rius, de la Universitat Autònoma de Barcelona, sobre el crepuscle de la filosofia. Aquí vaig llegir unes paraules, diguem-ne, de presentació. Em sembla que tots els presents la coneixem i la coneixem bé, però en qualsevol cas deixeu-me dir algunes qüestions. La Mercè Rius és professora de la filosofia a la Universitat Autònoma, com he dit, ha publicat una dotzena de llibres, entre els quals un opuscle escrit l'any 1992 de filosofia, conjuntament amb Xavier Robert de Ventós, el capdavanter filòsof català en qui treballava durant tota una dècada, abans d'accedir a la funció docent universitària sota els auspicis de Victòria Camps. Destacables per altres raons són un assaig sobre Adorno, que fou pioner, escrit i editat en castellà a tota la zona lingüística hispana. El títol d'aquest assaig porta per nom Adorno del sufrimiento a la verdad i és de 1984. En canvi, el que dedicà a la filosofia d'Eugeni d'Ors va ser el primer estudi complet sobre l'autor escrit o pensat en català. És l'obra La filosofia d'Eugeni d'Ors de 1991. També són remarcables dos assaigs sobre Jean-Paul Sartre, un dels quals està traduït al francès. Són els estudis De vuelta a Sartre, 2005, i quatre assajos en francès, 4C, Sir Sartre, del 2010. L'any 2018, deixant enrere les monografies d'autors, aparegué matèria al grau 0 de la filosofia, on l'autora obre una perspectiva sobre el materialisme que es distància de les adoptades al llarg de la història i que vol ser la seva aportació pròpia al pensament filosòfic i continua treballant a hores d'ara. A la sessió inaugural del curs 2018-2019 de la nostra societat ens va fer una exposició relativa a l'estat de la seva recerca en aquell moment. I aquest article que hi té, que va quedar pendent, llavors es publicarà properament a la revista Temps d'Educació, per la qual cosa li agraeixo la seva generositat. Avui ens oferiré una reflexió molt diferent, però igualment tradicional, com és la pregunta per les condicions d'existència de la filosofia. Moltes gràcies, Mercè, per acceptar des del primer moment. Et vam convidar l'any passat, me'n recordo, i no vas poder acceptar, però nosaltres ho teníem present i quan va arribar el moment ho vam recordar, ens vas dir que sí, i llavors molt contents. Si et sembla bé i si al públic li sembla bé, podem fer una intervenció d'uns 45 minuts, potser va bé, o més? No, no ho sé. No ho sé? A veure, està engegat això? Ho sentiu o no està? No, ara sí, no? Sí. No, jo he preparat per 45 minuts, però faré el que podré per ajustar-m'hi. Faig una cosa, em trec per veure l'hora, però vaja. Moltes gràcies i gràcies doncs als assistents, als que hi són presents aquí, que em volen fer companyia, i els que possiblement, com diuen, són presents, o estan veient des de casa seva, o sigui, o des d'on sigui, a través de la pantalla. I gràcies també doncs, a la Societat Catalana de Filosofia, evidentment, per haver-m'hi convidat i, com ha dit el mateix president dues vegades seguides, agraeixo doncs, a la Societat Catalana de Filosofia la seva invitació i molt en particular doncs, al president, a Conrad Vilanou, per la seva amabilitat habitual i també per l'amable doncs, presentació que acaba de fer. Dit això, començo doncs, a veure si m'ajusto al temps que m'han destinat. El títol, El crepuscle de la filosofia, és un títol ambigu, en tant que el mot crepuscle designa igualment la transició de la foscor a la llum i de la llum a la foscor, és a dir, el pas de la nit al dia i del dia a la nit. Des de la tradició filosòfica, aquesta equivocitat es podria interpretar com un reflex en forma d'estructura semàntica d'un fragment d'Heràclit, vull dir que són paraules que diguem que aquí hi ha un camp semàntic del català que podria reflectir, a ulls del filòsof, esclar, el que seria un possible sentit d'un dels aforismes que cito ara en la traducció que tenim al català de Joan Ferrer Gràcia,
el pensament presocràtic, fragments i testimonis, que diu camí amunt, avall, un d'únic i mateix. És a dir, així com no hi ha un sol punt de partença que determinaria l'absoluta prioritat de la pujada o de la baixada, no hi ha un punt de partença únic, així tampoc hi ha un abans i un després rectors que determinarien com a originària la foscor o la llum. No hi és. Semblantment, doncs, el camí d'Heràclit, el nom de crepuscle al·ludiria a una sola figura, que podríem dir, podríem imaginar que és el cercle, que és una figura en part geomètrica, com a rotació dels astres, i en part metafòrica, ja que sabem que hi ha, per exemple, cercles viciosos, però també hi ha corones, anells o braçalets que són commemoratius. A l'antiga Grècia, com se sap, els filòsofs qualificaven de perfecte el moviment circular, atès que no s'hi podia aïllar o fixar ni un començament ni un final. Però, esclar, el temps dels humans no és circular, sinó que és lineal. I per això nosaltres també podem adjectivar el crepuscle de matutí o vespertí, per distingir-los. I encara hi podem aplicar noms diferents, podem dir l'alba o albada i el capvespre. De fet, ja ho digueu un altre filòsof grec, el tan citat Protàgores, l'home és la mesura de totes les coses. L'home és l'espectador que, enfilat a la talaia, introdueix seqüències en la uniforme continuïtat, diguem-ne en la terra-torn, del moviment circular. I marca les prioritats de l'abans i el després en funció, remarco, del sentit i del valor que els confereix. Doncs bé, el sentit de l'exposició que ara endego, començo, no girarà entorn del crepuscle a trenc d'alba. El seu títol no remet, doncs, al pensament nietzscheà, tot i que el comentari inicial ho ha pogut suggerir. O més concretament, no m'inspiraré en la citació dels Vedes, el Rig Veda, amb què Nietzsche encapçalà la seva col·lecció d'aforismes sobre, deia, els prejudicis morals, titulat Aurora, justament. Més endavant, Eugeni d'Ors, nascut l'any 1881, justament el de publicació d'Aurora, d'aquest llibre de Nietzsche, en va fer, evidentment més endavant, una citació de la citació, en aquella famosa frase, doncs hi ha moltes aurores que encara no han resplendit. Així, potser amb aquesta citació de la citació va donar motiu a Josep Pla per atribuir-li, amb gràcia, com sempre, o gairebé sempre, però d'una manera esbiaixada, el que Pla deia d'Ors, li atribuïa un dionisisme de l'Eixample. Era dionisíac, però de l'Eixample, de Barcelona, esclar. En fi, a hores d'ara no crec possible albirar un esdevenir lluminós de la filosofia, ni tan sols emparant-se amb la imatge que la foscor de cada dia és dissipada per la claror del nou dia, sempre. Per tant, em referiré al seu capvespre a perpetuïtat. Tot i amb això, no ens alarmem, el meu propòsit no està encara prou definit, ja que falta precisar si aquest capvespre ha sobrevingut a la filosofia, que estaria vivint hores baixes, tot i podent-ne viure de lluminoses, o bé si ella no deu ser més aviat ja de naturalesa crepuscular. La pregunta ens remet, evidentment, a Hegel. Cito el prefaci dels principis de la filosofia del dret, on es troba aquella cèlebre imatge simbòlica i també l'alegoria al·legòrica al mateix temps de la saviesa filosòfica, quan diu allò de respecte a la pretensió d'ensenyar com ha de ser el món, assenyalarem que de tota manera la filosofia sempre arriba massa tard. Quan la filosofia pinta amb els seus tons grisos, hi ha envellit una figura de la vida que les seves penombres no poden rejuvenir, sinó només conèixer. L'òliba de Minerva només s'envola al capvespre. I sé que moltes traduccions diuen el mussol. Jo he triat l'òliba no pas per cap acte de fe feminista, sinó senzillament per estètica. El mussol de Minerva, l'òliba de Minerva. Bé, per Hegel, el pensador era un home del seu temps, com n'era qualsevol individu. Ara, dit sí entre parèntesis, obro un parèntesi que tancaré de seguida, d'això no s'asseguia que qualsevol reunís les condicions necessàries per dedicar-se a la filosofia. Això era una obvietat llavors inqüestionable, no calia ni dir-ho, però remarcable avui dia enfront dels que asseguren que el discurs filosòfic està a l'abast fins i tot de la quitxalla.
Tanco el parèntesi, aquest que he obert, és un comentari a part. Torno a Hegel. Per Hegel, la filosofia era el pensament del present, podríem dir com a últim moment, sempre transitori com a moment, de la racionalitat del real. Tenint en compte que no existia una veritable realitat, i dic veritable realitat, les dues coses, al marge de la raó, no hi era, al marge de la raó, la veritable realitat, però tampoc no es podia tenir per racional res pensat al marge de la seva realització, una cosa pensada al marge de la seva realització tampoc es podia tenir per plenament racional, el present per ell constituïa l'expressió més reixida, més aconseguida o més desenvolupada, de moment, d'allò que s'havia anat covant en el passat fins a venir a l'existència. Només aleshores, un cop fet realitat, el pensador en podia esbrinar el sentit, que era propi del real en la mesura que la mateixa realitat ja estava orientada per si mateixa en alguna direcció, si bé no del tot perfilada fins al final. Estava orientada cap a una direcció, però aquesta direcció no estava perfilada fins al final. Perquè cal tenir en compte, o és un benentès, que l'aprensió del sentit pel subjecte, abans he dit l'home, no? El subjecte és el que copsa el sentit, i en copsa el sentit prenent consciència d'aquesta realitat, doncs aquesta presa de consciència també incideix en la mateixa realitat que es comprèn, també hi intervé. Per tant, podríem dir, encara que no és una frase de Hegel, que jo sàpiga, que per Hegel podem extreure d'ell que res no està escrit per endavant. Res no està escrit per endavant, perquè fins i tot la presa de consciència introdueix alguna modificació o pot introduir algun canvi en allò que pren consciència. De fet, Hegel no ho deia amb aquesta frase, que per altra banda és molt corrent, és tòpica, sinó que més aviat ell el que insistia molt és la sentència bíblica «Nil novum sub sole», o sigui, res nou sota el sol, que ell deia «això val per a la natura, però no val per a l'esperit». Per tant, doncs el que està dient és que per a l'esperit sí que hi ha coses noves, no? I per tant penso que se li pot, puc dir-ho d'aquesta altra manera. En altres termes, allò que no s'ha fet realitat, allò que només és possible, no arrodoneix el sentit de res. El que només és possible, que no s'ha fet realitat, no arrodoneix el sentit de res. Ben al contrari, podríem dir que priva de sentit aquella filosofia que s'encastelli, que es tanqui en l'utòpic realme de les possibilitats. Utòpic en el sentit, ara dic, el referent no és polític, vull dir, senzillament, que no hi són enlloc, és això, utòpic és utopia, és allò utopos que no hi és enlloc. Això ho podem extreure de Hegel i jo ho abono fins a un cert punt, o sigui, em serveixo de Hegel per explicar el que penso, però que quedi clar que de cap de les maneres pretenc fer de cap de les maneres una apologia del hegelianisme. No ens confonguem, vull dir que jo ara prengui Hegel i hi hagi coses que pugui reprendre, no vol dir que jo ara sigui hegeliana i vagi a fer una apologia, no és això. Però sí que vull cridar l'atenció sobre una cosa respecte al mateix Hegel, i és que Hegel representa la culminació de l'idealisme, com sabem. És la culminació de l'idealisme que, per principi, què diu l'idealisme? Allò bàsic, només és real allò que és possible i només és possible allò que és pensable. Estem en aquest terreny de les possibilitats que són allò que és pensat. Això no obstant, Hegel sempre alerta del risc de confondre les possibilitats o potencialitats, podríem dir, susceptibles d'esdevenir reals, sempre avisa, no confondre-les o bé, de vegades, en qualsevol esguerro de la imaginació desfermada, dic no la de la imaginació, sinó de la imaginació desfermada, qualsevol esguerro, ni tampoc amb el resultat de tripijocs discursius, allò que la tradició ha dit la sofística. Compte, els possibles són importants, són fonamentals, però compte amb l'utilització que es pot fer de les possibilitats, sense tenir en compte la realitat. Això ho dic perquè avui dia entenc que ens hem tornat afectes a dissertar sobre possibilitats com si es tractessin de realitats absolutes i només són possibilitats, que fem avui dia, no? No de vegades s'ha inventat la realitat virtual, que ja t'ho diu la mateixa expressió, no? És una realitat virtual, acaba de ser realitat del tot. Tanmateix, l'aliança discursiva entre filosofia i tecnologia, somiada per alguns
amb la intenció d'actualitzar, jo diria, ho dic irònicament, el programari filosòfic, si volem aliar-nos, comencem per aquí, no canviem els noms, tenim un programari els filòsofs, el programari filosòfic. Aquesta aliança només pot ser, al meu entendre, pseudoconceptual, pseudoconceptual, és a dir, pagada al preu d'una abstracció galopant que buida les paraules de significat. Tinc que estar l'única manera que es pot fer, crec que és així. És veritat que aquesta tendència a les paraules vanes, buides, sintonitza amb els mitjans de comunicació audiovisual, proclius a l'argot i a l'ús d'expressions comodí, és així. Així doncs, la societat de la informació, a còpia d'informacions asignificants, i dic asignificants perquè no són insignificants, no són insignificants, tenen conseqüències, per tant diria que són asignificants com a privades de significat, aquesta societat jo entenc que s'esgarria socialment, no filosòficament, no s'esgarria socialment. I mentrestant, el gastat far filosòfic pampallugueja, fa pampallugues sense treva i sempre a punt de fondre's, esclar. Tanta pampalluga al final es pot fondre. Pel que fa als danys socials, jo entenc, empesos o incitats per la mateixa abstracció, per aquesta insistència en un llenguatge abstracte, jo crec que n'haurien d'estar amoïnats sobretot els qui convençuts que els temes filosòfics per excel·lència són les preguntes sobre la mort, la veritat, el bé, la bellesa, de la bellesa, en dedueixen que la filosofia resulta essencial a l'anomenada condició humana, com en diuen, no? Com s'esmenta contínuament. Crec que haurien tenir motiu, tenen motius per estar preocupats perquè justament l'abstracció no està fent precisament gaire bé socialment. No dic que sigui, evidentment, responsabilitat dels filòsofs, però és el que hi ha, és això, és la realitat, no els possibles, sinó la realitat, és el que passa. Avui dia és veritat que el precepte hegelià de la mirada d'au nocturna és molt difícil de complir. Hi ha l'altra metàfora també reiterada de Hegel, aquesta la repeteix molt, que és la de la llavor i el fruit, no? Amb la qual Hegel argumentava que la veritat tot just se'ns ofereix o apareix quan la realitat ja està prou madura. Aquesta idea del fruit, no? La veritat només apareix quan la realitat està prou madura. Però de fa dècades circula una tesi filosòfica, entre nosaltres, d'una certa acceleració del temps, una certa o molta, la idea aquesta que el temps va accelerat, i així per la sorprenent rapidesa amb què avancen les noves tecnologies, i així pels esdeveniments fatals, erupcions volcàniques, atacs terroristes, nous virus, guerres nuclears, guerres que ens aclaparen tot sovint, en viu i en directe. O si més no, en tant que el càlcul de la seva possibilitat ens neguiteja, insisteixo, el càlcul de la possibilitat que passi tot això ens neguiteja gràcies a l'eficiència dels mitjans digitals d'informació que s'escarrassen a transmetre'ns de minut en minut una llau de notícies, tant de fets reals com d'altres estadísticament possibles. Aquesta és la situació. D'aquesta manera, doncs, si no és per maduració artificial o tecnològica o senzillament agarrotades, la fruita es podreix abans de madurar, no hi ha més. D'aquí ve potser que en lloc de reflexionar sobre el present, els filòsofs en projecció pública s'estimin més ocupar-se de l'actualitat, que per definició és allò que no dura. No és que ho diguin així, alguns ho diran i altres no, però ho dic jo, vull dir, la meva manera d'entendre, o s'ocupen de l'actualitat, d'allò que no dura. Per exemple, quan s'escampà el coronavirus pandèmic, ben aviat sortia a la venda, traduït a diversos idiomes, l'assaig d'un pensador d'èxit sobre la nova situació inèdita. Com que no ens és llegut de suposar, com que no podem suposar que Mefistòfil li concediu una visió avançada del futur perquè pogués tenir l'assaig a punt de traducció així que arribés l'hora, caldrà concloure que el filòsof abordà el seu objecte de reflexió com un tema d'actualitat, és a dir, aliè a les coordenades temporals. Però la pandèmia s'ha allargat més de 2 anys i els científics avisen que encara durarà. Les onades de contagis se succeeixen en una mena de temporalitat circular que evoca més la terra ton característic de la mentalitat mítica que no pas la idea de progrés lligada al temps lineal i a la confiança il·lustrada en la raó. Bé, doncs ara mateix la sincronitzadora temporalitat humana, temps humà, el que sincronitza, com he dit abans, és de la talaia, no? Aquesta sincronitzadora temporalitat humana, en lloc de talaiar, sembla talment, per continuar amb la metàfora, una vela esquinçada a mercè dels vents. Ras i curt, el tema actualitat, penso que ja ha esdevingut un oxímoron, en el sentit que significa instal·lació en la provisionalitat.
No sé com es pot instal·lar una en la provisionalitat, però és així. Estem instal·lats en la provisionalitat. Segons Hegel, el mateix text que ja he citat, la filosofia era el seu temps copsat o comprès en pensaments. És a dir, la filosofia el que fa és copsar en pensaments el seu temps. Doncs sí, és així, perquè devia tenir raó, perquè la que la tenia tota, no? L'absoluta. La instal·lació en la provisionalitat i la pèrdua de rumb, entenc jo que són ara com ara els denominadors comuns a les intencions teòriques o ideològiques més oposades, és a dir, en general. Aquesta, doncs, pèrdua de rumb, instal·lació en la provisionalitat. A falta de res estable, i consti que fins i tot per desconstruir cal saber on recolzar-se, i no, no desconstrueixes, hi ha qui mira de superar la vanitosa pregunta, ho dic jo vanitosa, i no ho dic irònicament, ho dic en sentit literal, la vanitosa pregunta per la condició humana. Però talment, vull dir que hi ha alguns que ja ho intenten, i em sembla molt bé que ho intentin, pel meu gust, vaja, em sembla molt bé. Però el que passa és que confonen la llibertat de pensar més enllà de l'establert, seria el que caracteritzaria per mi la filosofia, amb un salt mental a un enllà on representa que es trobaria l'objecte pensable. Hi ha una cosa ja més enllà a la qual has de saltar. He dit d'una altra manera, perquè ens entenguem. Per alguns, el més semblant a la transcendència deu ser el transhumanisme. Ja que no perden ocasió d'invocar el que aquest mot signifiqui en nom d'uns assoliments de la robòtica que encara han de venir. A parer meu, es tracta d'una esplèndida mostra de la buidor semàntica a què m'he referit més amunt, perquè no se sap del cert, i si ho sap algú, jo a mi se m'escapa, si el mot designa l'exigència de transcendir l'humanisme o bé l'existència futura d'uns éssers anomenats, o potser ni anomenats, només adjectivats, com a transhumans. Si és un nom, és un adjectiu, ja no ho sé. I no ens ajuda a escatir-ho el recurs, per analogia, a un altre dels mots clau actuals, transgènere. Perquè compto, que en el segle XXI hi ha més d'un gènere, però encara hi ha una sola humanitat, o m'equivoco. Per tant, no ens serveix, la comparança no, aquí no. En fi, no prou satisfets amb aquests viatges virtuals al futur, els activistes del pensament més ardits recorren el túnel del temps en sentit contrari, cap al passat. Voldrien corregir-lo. Per exemple, inoculant-hi allò que en diuen la perspectiva de gènere. Al llarg dels segles, la discriminació masclista ha perdurat elevada a categoria filosòfica. I això és ben veritat. Ningú penso que ho pot negar. Es tracta, jo diria, d'una veritat humana que caldria jutjar com a tal, en comptes de titllar l'androcentrisme de mentida o error. En primer lloc, és ben veritat, és clar que s'ha mantingut la creença indiscutible en la naturalesa viril, que és l'adjectiu que no és que sigui màgic, no, és que ja és sagrat, viril, no és una cosa que no és màgica, és sagrat, certament la naturalesa viril de la filosofia. I les mateixes feministes, més radicals, aparenten estar-hi d'acord justament quan volen fer net del passat filosòfic, com si el volguessin anul·lar perquè representaria, doncs, una amenaça per a la causa. Per tant, en aquest sentit, sembla que estan d'acord, d'alguna manera. No? No sé si s'adonen, els que pretenen, doncs, fer net, evidentment hi ha diferències i no estic referint-me a ningú en concret, vull dir que hi ha moltes variacions, com ja sabem, però diguem-ne que el més exagerat, i evidentment és allò d'anar al més exagerat per entendre'ns, no? Perquè si no, no podem pensar més, crec jo que no s'adonen que la censura esperona l'enginy de l'autor, dels autors que la pateixen. I si no esperona la dels autors perquè ja són morts, doncs la dels seus intèrpretes còmplices. Però mai la dels censors o censores. Mai. La censura mai esperona la intel·ligència o l'enginy dels censors. A més, pel vessant pedagògic, aquesta actitud penso que denota una gran falta de... Tot això és hipotètic, vull dir, quan dic penso, estic parlant en termes filosòfics, hipotèticament, descrivint. Penso que és una gran falta de confiança, o es demostra, en el tremp intel·lectual dels estudiants. Que és que potser els estudiants combreguen amb els discursos masclistes tan bon punt i entren en contacte, en lloc de resistir-s'hi o d'indignar-se'n. Perquè aleshores, si és així, no s'entén com els col·lectius de professors, a l'hora de defensar la permanència de la filosofia en el currículum escolar,
adueixen que fomenta la capacitat crítica. Doncs serà d'ara endavant, perquè si els estudiants reaccionen d'aquesta manera, fins ara no ha estat així. Ja dic, tot és hipotètic, eh? Sí, aleshores, eh? Vull dir, sí, aleshores. La veritat és humana com a relativa no a aquell o a aquest individu, sinó a tothom, en el sentit que qualsevol ésser humà, del passat, del present i presumiblement del futur, pot entendre-la i acceptar-ne el per què. La qual cosa no vol dir que tothom l'assumeixi com a pròpia. La veritat, en general, és relativa als homes, però cada veritat particular ho és a les premisses, jo diria, cognoscitives i també estimatives que la funden. La veritat relativa a aquestes premisses cognoscitives i estimatives. Per tant, si bé allò que fa verdadera una creença està en la seva relació universalment acceptable amb aquestes premisses o condicionants, tot i així no l'assumirà com a pròpia qui negui la solidesa o la rellevància als fonaments del cas. Per tant, no l'assumirà. Ara bé, aquesta negativa, no assumir-la, no l'autoritza, al meu entendre, a qualificar d'error o mentida allò que resulta verificable tal com acabo de dir. Tu no l'assumeixes, però no es pot dir que sigui, jo diria, ni error ni mentida. És veritat que, tal com estic explicant-ho, m'està agafant, m'escrivia, l'escrúpol d'estar associant el verdader en darrera instància el possibilisme que critico, perquè he dit presumiblement els homes del futur, evidentment. En aquest respecte, bé, ja sabem que la pregunta per la veritat és una pregunta d'una profunditat sense fons, i per tant aquí no, ara no podem entrar en això. En tot cas, sí que puc assenyalar alguns punts, com per exemple puc dir, d'entrada potser caldria distingir, o d'entrada o de sortida, tant és, però en tot cas caldria distingir entre la veritat dels homes i la veritat sobre els homes, si hi ha una distinció possible, quines són veritats dels homes i quines són veritats sobre els homes, o aventurar i tot, interrogant sobre què és més bàsic per a la ment humana, si el possible o l'impossible, què deia abans, si el possible o l'impossible. Es tracta d'una pregunta, jo diria, tan irresoluble com la clàssica, que ve de Descartes, sobre la prioritat del finit, de la noció de finit o de l'infinit. Quan Descartes discuteix, no és que primer és l'infinit que el finit, i això és irresoluble. En tot cas, una eminent veritat humana irresoluble, és eminent i és veritat humana irresoluble, és l'existència de Déu, o dels déus o dels sants esperits. Al llarg de la història, el monoteisme ha constituït l'eix vertebrador del pensament racional fins al punt que la descoberta de la mort de Déu, allò que es diu la mort de Déu, Déu és mort, va sobreviure com una fita essencial en els mateixos Hegel i Nietzsche. I no precisament era important perquè eren ateus, suposadament, no m'estic referint a ateisme, m'estic referint que era un element que formava part d'aquestes filosofies. No és que jo i nosaltres no hi creiem, ho deixem córrer. No, ho deixem córrer, i és. Per tant, fins i tot aquests, doncs hi havia aquesta idea de Déu. Ara bé, la tradició filosòfica ens brinda arguments justificadors d'aquesta veritat a través de les revisades demostracions de l'existència divina, que proven, ens proven, diuen, que Déu ha d'existir necessàriament per lògica, que per lògica semblaria que Déu ha d'existir. Però d'aquesta manera, quan es diu ha d'existir, s'està expressant la necessitat de la seva existència, però no s'assegura que existeixi, sinó només la necessitat que existeixi, o que existís. Aquí ens trobem, doncs, diria, podríem fer una distinció, però tampoc ara no puc tirar per aquí, entre els dos sentits de la paraula necessitat, no? Déu ha de necessitar, que a més a més lligaria amb la diferència entre la veritat dels homes i la veritat sobre els homes. Déu ha d'existir necessàriament, per lògica, no veritat dels homes, els homes, els humans, necessitem que existeixi. Seria una veritat sobre els homes, seria una altra, per les raons que sigui, que ara no hi entrarem. També poden ser de tipus epistemològic aquestes raons, compte, però les deixo. Bé, els humans no podem accedir a la verificació de cap més existència que la sensible, i per tant no podem accedir ni tan sols a la verificació de l'existència de la mateixa raó, com ja sabia el mateix Kant, el gran racionalista. Amb tot, no per això la creença en l'existència de Déu, i dic creença, no la fe, o en l'absolut, és un error. No es pot dir que sigui un error, ja sabem que el mateix Kant ho conclogué ja d'una manera definitiva. Pel mateix que l'existència de Déu no és verificable, també és irrefutable. Per tant, no podem dir que sigui un error.
Em val a dir que més endavant Nietzsche definia les veritats humanes com els errors irrefutables. Aquí, allò de les sentències metafísiques de Popper, gairebé podríem dir, no?, que són les que no es poden falsar, doncs en aquest sentit seria això, però això clar també ens duria massa lluny i per tant ho deixo. Vaig cap a l'altra banda a reprendre el que abans deia, vaig a impugnar l'actuació d'algunes filòsofes, que m'interessa sobretot perquè respon a un... m'interessen no tant les mateixes filòsofes, sinó perquè és un vici que està socialment generalitzat a hores d'ara. Si la discriminació ancestral de les dones no és un error, tampoc no treu cap a res buscar una alternativa que encara seria més reprobable que la mateixa equivocació, perquè un error pot ser innocent, que seria titllar-ho de mentida, com abans he dit. No ho és. És a dir, no crec que es pugui imputar l'androcentrisme a la falta d'ètica dels filòsofs. No ho crec. I crec que és que s'hi val no només per allò de que els seus costums eren diferents, els mores, la moral, no? El mos moris, els seus costums eren diferents que els nostres, no per això, sinó per una qüestió que és la que a mi m'interessa en aquest moment remarcar més de principi, que és que ni la veritat ni l'error no depenen de la intenció moral. Ni una cosa ni l'altra. Ni la veritat ni l'error depenen de la intenció moral. Per tant, buscar intencions morals és fallar, no sé si és fallar el tret, però en tot cas és per a mi fer una mica el ridícul. Dit això, doncs, encara prossegueixo una mica el raonament amb el tema de la teologia. La pregunta per l'existència de Déu ens comporta una altra de bàsica, què és? Es pot parlar del que és verdader al marge o més enllà de la realitat? Entenem per real allò que està a l'abast del coneixement humà? Sens dubte, un ateu hi contestaria que Déu no és un ésser real, que aquest nom no designa cap realitat. Doncs bé, extrapolem-ho a la perspectiva de gènere. Es podria dir que la creença en la inferioritat del gènere o del sexe o gènere femení no és una veritat humanament acceptable perquè no respon a la realitat? Es podria dir això? Obrint aquest interrogant, però, no em proposo comparar, ara no hi escau, la discriminació masclista amb la figura del pare, del déu pare i fill, que segur que hi trobaríem analogies, però no és això el que vull dir, sinó que em limitaré a assenyalar una altra cosa, que no hi ha una realitat equivocada. El real és real i prou, equivocant-lo. Insisteixo en la glossa, en la meva glossa de Hegel, res no està escrit per endavant. Igual com la veritat, la realitat és humana en el sentit també de relativa als homes. La realitat també és relativa als homes, la realitat, però mentre que jo diria que mentre que l'assentiment subjectiu, el fet que els homes assenteixin dins sí o no, o sigui, a la veritat, o sigui, aquest assentiment del subjecte forma part de la veritat. Cal que els subjectes l'admetin, l'acceptin com a vertadera. Forma part de la mateixa veritat. En canvi, la realitat desborda tots els punts de vista. Perquè és un immens complex de relacions entre els humans i allò que els envolta i de què s'envolten també. Si se'm permet estrafer la metàfora nietzschiana, la realitat és com una teranyina desproveïda del fil d'alerta que orientaria la filadora, la qual damunt, no té fil per orientar-se, damunt no pot sortir-se'n del perímetre per reparar aquesta mancança si no vol llançar-se al buit. Aquesta és una mica la qüestió del que seria la realitat. Ni a dins ni molt menys a fora no hi ha cap lloc privilegiat, no hi ha cap punt de vista des del qual es pugui dir legítimament que la realitat ha de ser o hauria d'haver estat una altra, com si s'hagués d'adequar a un guió previ, escrit per endavant, esclar, el que he dit, no. Això no elimina la necessitat, esclar, que hi hagi interpretacions diverses, certament, en la teoria i en la pràctica, en l'acció també. Tant de bo si, a més, aquestes interpretacions saben estirar fils que estan desaprofitats en la vella teranyina, saben estirar-los. Ara, així com res no està escrit per endavant, cooperar en el text, també intervenir en el text, només ja pel seu fet d'interpretar-lo, no significa esborrar-ne fragments que són constitutius del text i no són reductibles als punts de vista ni són reductibles per part de cap punt de vista, ni aquests, ni els punts de vista originaris ni els que vinguin després. En altres termes, si el refús de les veritats humanes que ja no podem ni volem assumir consisteix a ignorar-se, a ignorar-les, o a fingir que no han estat mai entrelligades amb la realitat, que no formen part d'alguna manera d'aquesta realitat, en algun sentit de la nostra mateixa realitat, és a dir, si es pretén esborrar allò que ja està escrit,
aleshores ens exposem a un perill que no caduca, i és el del seu retorn, sobretot si les hem deixades en repòs el temps suficient, com ara diríem, per reciclar-se. Es reciclen i tornen a aparèixer. En definitiva, sense una cultura que nasqui i es desenvolupa recolzada en el poder masculí, dic el poder, no la intel·ligència, la intel·ligència és una coadjuvant de tot plegat, en sento no el poder, no hi hauria actualment dones filòsofes. Ben mirat, potser no hi hauria filosofia de cap gènere, en més d'un sentit del mot gènere. Podem suposar que no s'hauria inventat el discurs filosòfic com a gènere literari, és a dir, com a escriptura, i no necessàriament de ficció, malgrat que l'encert de Joan Fuster quan va dir això, no? La filosofia és gènere literari i pensava en termes de ficció. No cal. Però si no hagués nascut un tal gènere literari, no haurien existit mai les especulacions intel·lectuals del gènere, un altre viril, l'altre, que estan erigides en el pensament racional per definició, com ja sabem. D'aquesta circumstància, del fet que no s'ha usat mai el títol d'homes filòsofs, no he sentit mai, jo he sentit els homes filòsofs, per què? Perquè se sobreentenia que l'obra filosòfica era d'autoria masculina, o si no, no era. Sí, de senzill, per tant no calia precisar. D'aquí deriva la justificable autodenominació de dones filòsofes. Ara bé, aquest nom tal qual designa les dones que són filòsofes, no pas les filòsofes que són dones. Si més no, indica que la identitat genèrica és la substantiva i que és adjectiva només, o en canvi, de dedicació a la filosofia. Substantiu és ser dona i l'objectiu és dedicar-se a la filosofia com qualsevol altra cosa, esclar. Però tant se val, vull dir, o gairebé tant se val, perquè amb independència de l'ordre seguit s'abona així la condició femenina com el gènere marcat, gramaticalment i socialment, no només gramaticalment, no, sinó també socialment. Almenys mentre, per sort, continuï sense haver-hi homes filòsofs en lloc de filòsofs a seques. Mentre no hi hagi homes filòsofs, aquest gènere continuarà sent al mercat, en tots els nivells. Però dic que és una sort que no hi hagi homes filòsofs, igual que he dit abans que tenés primer filòsofa o dona, tenés, perquè jo entenc que la reflexió filosòfica no depèn del gènere o del sexe de qui la practica. Tret que, si es fa així, si es pretén fer dependre d'això, el que fa per mi és hipotecar la llibertat que li és pròpia al pensament filosòfic. És una hipoteca que jo no comparteixo. Quan està compromesa la llibertat sociopolítica, no la del pensament com a tal, ara he parlat de la llibertat del pensament, ara esmento un altre tipus de llibertat, la llibertat sociopolítica, doncs el pensament com a tal no es guanya ni exercint el dret a vot ni a base de civisme. Per tant, doncs, quan es tracta de la llibertat sociopolítica, llavors la discriminació positiva, com ara aquesta que envers les filòsofes, la que he esmentat, pot complir una funció indispensable. Però sempre que el llenguatge dels drets no predomini fins a recobrir tots els aspectes de la vida, que és la tendència, al meu entendre, observable a la societat actual. De vegades se cita el lema d'Arendt, Hannah Arendt, que proclamava el dret a tenir drets. Emparant-nos amb la paradoxa lògico-matemàtica de Russell, arran de la pregunta si la classe de totes les classes és una classe o no, ara podríem demanar, dit d'una manera molt ràpida i molt circumstancial, ara ens podríem demanar si el dret a tenir drets és ell mateix un dret, no? El dret a tenir drets, què passa? És un dret o és un dret? I aleshores caldria situar-nos, arran d'aquesta pregunta, o situar-lo, aquest dret, jo diria, fora del dret positiu. Aquest dret a tenir drets, aquest primer dret, el situaríem fora del dret positiu, sinó més enllà o més ençà d'aquest dret positiu. Dit d'una altra manera, no es tracta d'un dret adquirit, o si voleu, no es tractaria d'un dret que obeís al contracte social. El dret a tenir drets no obeeix el dret, el primer, aquest superior al contracte social. Al meu entendre, és una interpretació que faig jo de la sentència d'Arendt, ja entenc que Arendt potser no l'assumiria del tot, aquesta interpretació, però crec que tampoc la traeixo. La sentència d'Arendt, al meu entendre, expressa tàcitament que, en principi, els drets no s'atorguen, els drets es reconeixen.
I jo afegeixo que si es reconeixen o s'han de reconèixer, ja dic, això ho afegeixo jo, el subjecte que existeix com a portador o generador de drets en si mateix. Per la llibertat radical, per la seva llibertat radical, la llibertat és, diguem-ne, de la llibertat emanen els drets de la llibertat. Una llibertat radical que és inherent a la seva singularitat, a la singularitat dels individus, no a la individualitat, a la singularitat. Què fa? Què fa això? Fa que, doncs, que aquesta singularitat fa que les lleis, per exemple, les lleis científiques, o les normes, per exemple, les socials, sempre en l'individu, en la seva singularitat, sempre li van balderes en certa mesura. Sempre li van grans, jo com això em ve gran, no? Vull dir, no m'acaba d'escaure. I això passa tant si un mateix ho vol com si se'n dol. No és un problema de voluntat, no és que ho vulgui, no és que es vulgui. Tant si vols com si te'n dols, sempre et vindran balderes. I jo diria que, perquè en cas contrari, no és que això ho digués Kant, però en canvi si Kant deia, utilitzo Kant per d'alguna manera justificar també, o sigui, refermar això que estic dient, Kant ho deixa ben clar, si no la moral no existiria, oi? La moral no existiria. Només existiria un absurd univers de titelles, i ho diu així, o de robots programats per ser feliços. Seria la versió, no? Bé, per la discrepància entre la... M'estic passant, ja ho sé. Entre la identitat individual i la... que és social també, perquè l'individu forma part de la societat, ja sabem, vull dir, hi ha una mena d'una socialització que es fa a partir de l'individualitat. La individualitat és socialitzadora, per tant, per això he distingit entre individu i singular. L'individu és cadascú a la mesura que forma part de la societat. No... i es pot integrar tranquil·lament, no tan tranquil·lament, però en tot cas s'hi pot integrar. Bé, la discrepància entre l'individu i entre aquesta identitat que és individual, o sigui, l'individu té una identitat, podríem dir, mentre que la singularitat és diferència, no identitat, es nega això. Aleshores, ens trobem que els anomenats drets fonamentals sí que fan efectiu per als individus el reconeixement del seu singular, singular dret a tenir drets, perquè dic que aquest dret originari és singular, no és individual. Però només hi aporten un fonament jurídic de segon ordre. Per què? Perquè, és clar, també val a dir que no estic reclamant fonaments, vull dir, ja no coneixem fonaments en el sentit clàssic, no és això. I, per tant, tampoc tiro per aquesta via. Ara em desvio una mica i diré una cosa que hi té a veure per reprendre qüestions anteriors. Sigui com sigui, crec que educativament s'hi ha guanyat ben poc en substituir la lectura de la Bíblia per la lectura de la Carta dels Drets Constitucionals. Més aviat s'hi ha perdut pel que fa a l'estimulació de la fantasia. Ara, també val a dir que la fantasia s'ha obert a altres camins. Per exemple, a fi de dotar de significat el mot transhumanisme, alguns publicistes actuals els refereixen als possibles drets dels robots del futur. Es refereixen, doncs, a la possibilitat d'eixamplar l'àmbit de les possibilitats, que són els mateixos drets, perquè el dret és un àmbit de possibilitats, i s'hi refereixen en vista a una realitat només pensable o possible. O sigui, possible, possible, possible. Bé, un excés d'abstracció, però tot i així ho acceptaré com a hipòtesi per plantejar una qüestió. Si es tractaria d'uns drets concedits gratuïtament, o si bé si es tractaria del reconeixement d'uns subjectes de nova generació que serien creditors o postulants per si mateixos d'aquests drets. Vull dir, en aquest cas, és això jo. Bé, hi ha qui sembla decantar-se per la segona opció. Són uns subjectes que ja són creditors de drets per si mateixos, no els hi regalarem, no és un regal, no, és que ells tenen dret, el dret a tenir drets, no? Bé, al capdavall, les ètiques animalistes, tot inventant-se la categoria de persona no humana, han modificat la jerarquia canònica, l'extrem superior de la qual era la persona divina, que abans era l'única persona no humana, era la divina, a l'extrem inferior han posat les bèsties i entremig les persones pròpiament dites, o sigui els homes, els humans, els homes i dones, ja ens entenem. Amb motiu d'aquest nou ordre, diguem-ne, a l'escala de l'ésser, és com un nou ordre en l'escala de l'ésser, el criteri ètic queda desvinculat de la competència intel·lectual. És a dir, així es nega poder, es nega legitimitat al poder dels humans sobre les bèsties, no diu que no en tinguin, però es pot negar la legitimitat d'aquest poder sobre les bèsties, i de passada, o per endavant,
a consciència o bé sense adonar-se'n inopinadament, es nega també el poder dels futurs robots que se suposa que seran superintel·ligents sobre les persones humanes. O sigui, el paradigma del coneixement doncs, queda rebaixat. Ara també caldrà trobar un tercer adjectiu, que potser serà transhumanes, adient per als androides, els quals haurien d'obtenir l'estatus jurídic de persona, segons un altre argument que avui dia també circula, que diu, si fan la feina dels homes, hauran de ser tractats com a humans. D'altra banda, potser sí que hi contribuirà tot això l'esperable perfeccionament de l'aspecte androide o feminoide, o mixt, de les tecnocriatures, d'aquestes tecnocriatures, no? Això per no dir que ara mateix els artificiosos cossos dels animals humans ja ofereixen alguns indicis igualitaris en aquest sentit. De resultes de l'emmascarament de la pell sota els tatuatges, per cert, aquest universal acudit de maltractar-se a l'epidermis és una veritat humana regressiva? La depilació de cap a peus i el tint dels cabells sintètics, a més d'altres revolucions estètiques inimaginables ara com ara, s'aniran esborrant les diferències entre el model i la còpia, a favor de l'ideal de bellesa robòtica. Bé, els defensors dels animals afirmen que qualsevol criatura sensible és subjecte de drets. S'inscriuria en el mateix capítol el pronòstic transhumanista, segons el qual certs robots arribarien a tenir sentiments. Tant de bo la profecia cinematogràfica del Blade Runner no es compleixi en perjudici dels androides i de les noves feminoides hipersexualitzades. Sigui com sigui, deixant de banda què significa en aquest context tenir sentiments, es veu que la pedra de toc comú a l'ètica dels humans, les bèsties i els robots serà l'empatia. Una altra noció, que sens dubte és trending topic permanent a hores d'ara, que ha eclipsat la simpatia i el respecte, dues concepcions modernes del sentit moral, presents encara en el segle XX, que es disputaven el protagonisme ètic. Hume conceptua la simpatia de tots dos sentiments morals, el més afí a l'empatia, com un pathos que s'encomanava o contagiava als individus el plaer i el dolor observat en els altres. Aleshores, la simpatia amb el benestar aliè de l'altre, en tant que animava a seguir el model de vida d'aquell que feia correcte, el correcte per gaudir d'aquest benestar, beneficiava la conducta ètica perquè doncs, això animava a seguir aquest model, beneficiava doncs, la conducta ètica que s'entenia que era per el designi d'aquesta conducta era la felicitat. Si es tractava d'assolir la felicitat, hem d'imitar aquells que han fet el correcte per assolir-la. Ara bé, la meva pregunta és, qui prendria com a model, ni real ni imaginari, la situació vital del malaurat? Resulta que la prèdica de l'empatia se sol acompanyar del recordatori que l'individu humà és fràgil, o encara pitjor, vulnerable. O és la vida en si mateixa, en qualsevol forma de vida. Per tant, sobretot cal mostrar-se empàtic amb el dolor i no només amb el dels individus de l'espècie pròpia, sinó també d'altres espècies animals. Val a dir que per Hume la simpatia en si mateixa no es podia considerar un deure, a diferència del respecte, segons Kant. Però prescindint d'aquest detall, tot i que no és un detall menor, no és gens menor, el que sigui que penso que ens podrien demanar ara és fins a quin punt aquest manament animalista resultarà extensible als robots. Perquè ben mirat, potser els únics transhumans vivents, estem parlant de la vida, serien els cossos de carn i ossos farcits d'empels o pròtesis electròniques. A parer meu, sortiria més a compte abandonar l'idealisme del sentiment. Dic idealisme del sentiment. Ens estalviaríem tantes apel·lacions inútils, reiterades i fragilíssimes a la moral. Si en lloc dels excessos d'un vitalisme que ve a ser un espiritualisme degenerat, s'adoptés una senzilla actitud de respecte vers tot allò que existeix materialment, és a dir, vers la materialitat de l'existència. Llavors potser s'esmorteirien tant els rampells agressius com la pulsió consumista, que són igualment depredadors. A més, què en traurà d'apel·lar la força moral? Què en traurem d'apel·lar la força moral quan es parteix del supòsit de la feblesa congènita? De ben segur, categòricament, la vulnerabilitat dels habitants del planeta que es moren de fam imposa el deure de subvenir a les seves necessitats perentòries, evidentment. I la formulació explícita per part dels organismes internacionals del dret a l'alimentació hi pot ajudar. Però el reconeixement del dret a tenir drets es perverteix quan colonitza el terreny que mira de planar. Si es tracta de fer efectiu l'exercici de la singular llibertat de l'assistència, en què se sosté un tal dret superior, aleshores on va raure tot plegat quan l'individu no disposa de prou autonomia
per prendre la iniciativa a l'hora de satisfer les seves necessitats més bàsiques. Ja no dic de satisfer les seves necessitats més bàsiques ell mateix, sinó de prendre la iniciativa per tal de satisfer-les. De debò s'allibera ningú usurpant-li aquesta autonomia, deslliurant-lo de fretures talment que la seva autoconservació... Què significa autoconservació? Conservació de si mateix, conservació per si mateix o les dues coses alhora? Bé, quan aquesta autoconservació passa a dependre, si ho vols bé i si no també, de les institucions públiques o estatals. He fet esment de la misèria al tercer món, però també n'hauria pogut fer de la renda bàsica o de les vacunacions massives. A l'últim, la regulació de la vida sociopolítica s'intervé, s'immisceix en la vida biològica. Foucault, durant la seva etapa més radical, ho anomenà biopolítica. Anteriorment, pels vols del maig del 68, en els mots i les coses, havia llançat la sospita nua, sense goig ni plany, sense fer apreciacions, constatava que l'home s'esborraria com un rostre de sorra a la vora del mar. L'home s'esborraria com un rostre de sorra a la vora del mar. Aquestes eren, o són encara, les comentadíssimes paraules finals del llibre, molt ben acollit com a innovador, fins i tot en aquell moment, soc testimoni, d'alguns acadèmics de l'època, alguns acadèmics tradicionals deien això és innovador. Doncs bé, actualment els no acadèmics, hi ha assagistes no acadèmics, també ho poden ser, però ara parlo d'assagistes, que s'agafen a la tercera part de la història de la sexualitat una genealogia, o sigui, ressons nietzscheans, escrita en estat de vulnerabilitat extrema, es publica el 1984, any del traspàs de Foucault, després d'un llarg període de devastació fisiològica, com tots sabem. No? Doncs bé, s'aprofita aquesta genealogia perquè sembla que s'hi troba una ontologia adequada, convenient a l'humanisme, com un rostre de sorra a la vora del mar. Els apòstols de la fragilitat, bons pacifistes, no entenen la moral com a força. L'expressió està desmoralitzat, tampoc els deu resultar gaire familiar, si de cas visiten el psicòleg quan se senten deprimits. A canvi, tanmateix, s'ha propagat l'ús del mot resiliència, a més, a tort i a dret. Potser s'hi esbossa una actitud mental del tot inèdita per als usuaris de llengües llatines, que fins ara ens limitàvem a reaccionar, a oposar resistència, a refer-nos de les maltemsades, dels cops, però es veu que no n'hi havia prou. No. Calia incorporar al nostre vocabulari un mot que prometés més d'allò que dona, justament aquests que el reciten com una lletania, si bé, això sí, ara amb l'idioma de l'ecumenisme telemàtic. No l'ecumenisme d'abans, que era el llatí, sinó el telemàtic, que ja sabem quin és. Vivim a la societat dels mots claus en plena desarticulació. Una teoria influent del segle XX definia l'home com l'animal simbòlic, això és pel seu domini del símbol i no només del senyal. Mentre que el símbol cobra sentit a través de l'articulació gramatical dels mots en frases, en el llenguatge com a escriptura, l'únic sentit dels senyals com a instrument de comunicació està a orientar el receptor en una certa direcció, que això vol dir també sentit, no? Direcció, tot induint-lo a seguir una determinada conducta. L'exemple típic entre els senyals de trànsit, que per això es diuen senyals, és el semàfor com a alternança o, si per cas, juxtaposició d'estímuls perceptius d'efecte immediat. Doncs bé, el llenguatge dels senyals, que actua per reflex innat o per condicionament, és propi de l'animalitat com a tal, comú a l'home i a les bèsties, si bé opera diversament en la respectiva selva dels uns i dels altres. La selva és diferent i també opera diferent, almenys fins ara. Perquè ara podem dir que quan l'articulació lingüística es descompon, els ulls dels qui actualment estan més avesats, més acostumats a la rotunditat dels senyals que a l'ordre del discurs i a l'espai de l'escriptura, ja no xoca tant com se suposaria la convergència detectable en forma d'automatisme entre la zoologia i la cibernètica. Al capdavall, l'exactitud algorítmica dels programaris saber força amb les icones en pantalla, o sigui, amb imatges autosuficients, purs senyals, que obliguen l'usuari a adoptar el gest funcional més primitiu de tots, un sí o un no, genuïnament digitals i binaris. En vista de l'èxit, ja ens podem calçar si el transhumanisme recull la idea no gens unívoca, no és una idea unívoca, que l'ésser humà és trànsit, i aquí això de trànsit en català coincideix amb el semàfor, però no estic parlant del semàfor, evidentment, és així, que l'ésser humà doncs, és trànsit,
i resulta que s'apropien d'aquesta idea i la volen ressignificar, que és una altra de les coses que es diuen ara, això de la ressignificació. Perquè aquesta ressignificació en què podria consistir? Doncs que la condició humana seria, aquest trànsit, seria, en què consistiria? En ser una transició, o potser encara menys una transacció, entre l'animal i el robot. En aquestes circumstàncies, agreujades per la dèria informàtica dels polítics, els estudiants, ja acabo, són víctimes de la literalitat. No aprenen a llegir, senzillament. Ignoren les metàfores, les ironies, el doble sentit. En fi, es tornen cecs per als matisos que segurament eren capaços d'endevinar de petits en l'expressió corporal dels grans. Segurament la tenien aquesta capacitat, la perden. I així retorna l'antic criteri d'autoritat, amb la diferència respecte al que imperà en l'edat mitjana que ningú se'n fa responsable, ni per a bé ni per a mal. En resum, quan els aspirants a graduar-se en filosofia demanen tot sovint al professor què vol dir exactament amb això o allò, l'interrogat o interrogada en aquest cas, que és interrogador d'ofici però al·lèrgic a les respostes clau, s'afigura l'òliba de la deessa sucumbint extenuada a la foscor d'un crepuscle perenne, sempre de nit. Amb tot, ara i aquí, i acabo, consentim una postila, sóc una ferma partidària de la desconstrucció textual, però així com l'absència de respostes definitives en filosofia no implica que qualsevol pregunta valgui, tampoc s'hi val de confondre la tasca desconstructiva amb la mutilació o la censura. Desconstruir no significa enderrocar, sinó desmuntar. I això amb el ben entès que només mereixen de ser desconstruïts aquells discursos les peces dels quals encara donen joc o es presten a noves estratègies teòriques. En fi, si l'òliba se'n va a l'Olimp, es podria multiplicar més que mai les cuques de llum. Estàlvies ara de la rapinyaire, tot i que segons els zoòlegs no hi ha espècie animal que se les mengi les cuques de llum perquè tenen molt mal gust. Mira, doncs ves per on, a la penya filosòfica potser ens escauria aquest canvi d'imatge. En lloc del pretensiós vol afamat, un símbol escampadís, indigerible i lluent. Moltes gràcies. Passeu-me. Dispenseu-me l'hora, que m'he tirat gairebé una hora. Faltava... No, falten 5 minuts. Bé, sí, una hora. Sí, t'hem vist tan apassionada que, escolta'm, no podré interrompre la teva intervenció. Bé, però el tema no és la meva passió, és si aconsegueixo apassionar els altres, no, perquè si no, malament rai. No, perquè no he vist que ningú dormís, la qual cosa ja és un gran què. Per tant, doncs, segur que ens has aplicat. Sí, bé, moltes gràcies per l'oportunitat d'escoltar-te així. Per què preguntaràs? No és tant per preguntar, hi ha hagut un moment on estava a dir, però què vols dir exactament amb una cosa, però m'he donat que precisament no toca, i òbviament tampoc no... O sigui, hi ha un to, un contingut provocatiu en la teva presentació, jo diria, i llavors, voldria, si de cas, un aclariment. Digues el que vulguis, no cal que no te l'estiguis. No, perquè tampoc no tinc clar, o sigui, jo he identificat un binarisme, diguem, en la teva presentació, una contraposició binària, que crec que l'he identificada malament, o sigui, perquè és un text complex el que tu has fet i, per tant, mereixeria que llegis... Però m'agradaria que diguessis en què aquest binarisme que consisteix. Bueno, consistiria, o sigui, aquest crepuscle de la filosofia seria, si m'ha semblat entendre, sobretot a la part final, no? Veus posar l'accent en la debilitat i en l'empatia i en el patiment, etcètera, aliè, com que seria com una debilitació, no? de la filosofia, una debilitació de l'esperit dels temps, en certa manera. I llavors em preguntava, doncs, quin és el tarannà filosòfic que d'alguna manera tu també expresses o encarnes o des del qual escrius, no? I llavors, clar, d'altra banda hi ha aquest concepte que tu precisament recordo una vegada que em vas fer veure molt clarament,
diguem, les seves connotacions i el concepte de virilitat, no? D'allò viril, no? Llavors dic, no, l'alternativa no és allò viril, entenc, la del tarannà filosòfic que tu vols, que es contrarrestaria aquest crepuscle, no? Aquest crepuscle representat en conceptes com, doncs, això, l'empatia, o aquesta cosa, aquesta cosa tremenda de la resiliència utilitzada com si fos un xiclet per dir qualsevol cosa, no? Aleshores, no sé si m'estic explicant. No, però és que jo, sí, estàs explicant, bueno, no ho sé, si vols continuar, perquè a veure com acaba la cosa, perquè jo el que estic veient ara pel que m'estàs dient és que t'has apropiat d'alguna manera el que estic insinuant, que a mi no em sembla que aquesta actitud, i li has posat, ets tu que li has posat el binarisme dient que això és viril, o per què? Vull dir que el que jo estic defensant és una filosofia més viril. Entès que estaves dient-me això? Com que no pot ser això el que estàs dient, perquè entenc que no és això, m'agradaria saber com la qualificaries. És que no pot ser això, perquè no la vull qualificar, perquè justament el que estic dient és que no ha de ser ni és que no veig per què una actitud doncs de resistència més, o sigui, més dura o més serena, per dir-ho així, menys de carit, menys d'anar cap a la religió i cap a altres qüestions psicològiques que no són la pròpia filosofia, o sigui, entenc que això, no, és que evidentment no té per què ser ni propi dels homes ni de les dones. Una altra cosa que tu em pots dir, ah, clar, em podies dir tu ara mateix, home, clar, però és que ja trobes que tot això que tu estàs d'alguna manera reivindicant és que mai de la vida, en filosofia aquest discurs no ha prosperat, no hi era. Senzillament no hi era. I el fet que ara sigui nou no crec que el converteixin millor. Jo crec que no. Vull dir, a veure, fràgils, vulnerables... Escolti, miri, una altra cosa, comentari a part. Fràgil i vulnerable, vull dir, ja ho sabem que ho som tots, això està clar. De fet, podríem dir que som mortals, que ja ho deien això abans de la filosofia, no? Ja ho deien els homèrics, no? Que som mortals i ja està. Bueno, fràgils, vulnerables, però clar, la qüestió sempre és una altra, també és, però uns més que d'altres. Uns més vulnerables que altres i uns més fàcils que els altres. Aquí el que hi ha és una mena d'universalització, o sigui, anant cap al meu camí, que és una abstracció, fem abstracció, és aquest dient de conceptes abstractes, la fragilitat, la vulnerabilitat, bueno, escolti, per uns més que els altres, però és que a més aquesta universalització, primer que no és res de nou, perquè, a veure, dir que l'empatia amb els altres, a mi, potser m'equivoco, però em sona molt a caritat cristiana. Em sona això, em sona, no dic que sigui, a mi em sona molt a caritat cristiana. Per tant, vull dir, això tampoc és que ens hàgim inventat, no resultarà que ara hem d'arribar al segle XXI per adonar-nos que l'ésser humà, i això ja ho sabem, i a Rousseau quan parla del cavall que entra dintre de l'escorxador, tot això és antic, vull dir, no és res nou. El que passa és que d'ençà del moment en què s'universalitza, primer, ja es fa trampa moltes vegades, i a més estem en un món en què resulta que no només hi ha la compassió, que seria la idea aquesta, ser compassiu amb els altres, si no volem dir caritat cristiana, diguem compassió cap als altres, no només som compassius, sinó que arribem ja a l'autocompassió. A veure, si l'autocompassió no és bona per a l'individu, ja m'explicareu si és bona per a la societat en el seu conjunt. Ja m'explicareu, perquè jo no ho veig, no? Aquesta és la idea, ara, la teva compassió, clar. I jo, reflexionant, perquè tinc notes fetes arran d'això, pensava, bé, és veritat que això seria... És que són les passions tristes, que no, jo no soc espinosista, però vull dir, perquè ens entenguem, són les passions tristes. Volem muntar una societat a base de passions tristes. Aleshores, jo crec que des del punt de vista filosòfic és nou, però també és cert que hi ha antecedents. I una vegada més sempre continuen sent els cristians. Un antecedent de pessimisme és evidentment la idea de l'home com a pecador, com a culpable, el pecat original. És una altra manera de plantejar-ho, però també és una altra qüestió. Ara, ai, tots són fràgils i vulnerables, aquells tots eren i tots són pecadors. Tots són pecadors i tots són fràgils i vulnerables. No? És equivalent, és aquesta passió trista, això que els Nietzsche i aquests després rebutgen. Però mireu què us dic, jo penso encara que el pecat era producte de la llibertat. I el cristianisme encara pensava que a partir d'aquesta llibertat, que era inextingible, l'home es podia superar. O sigui que per mi encara estem al darrere, vull dir, encara estem pitjor, encara és una degradació del que seria
el mateix cristianisme, que ha estat molt criticat en aquest sentit de que ens baixa la, això com ens deia, baixa la moral, no? Vull dir, baixa la moral, perquè això baixa la moral. Jo no sé com pot aixecar la moral en el sentit que dèiem nosaltres abans, la moral, la força, com pot aixecar-la. Tots són fràgils, tots són vulnerables. Però què és això? A mi és que això no em sembla ni, no em sembla, potser sí que hi ha discursos que estan ben trebats i ben compostos, però és que a mi això, per mi això queda fora de la filosofia. Això per mi no té valor filosòfic, entre altres raons perquè a més ni tan sols es contrasten amb les filosofies anteriors. Va, vinga, empatia, i per què no simpatia? I per què no l'utilitarisme de Hume? Que esteu dient, no? Hi ha coses que sonen molt bé, és propaganda, vull dir. Però reconec que com que això està omplint els llibres de filosofia amb filòsofs respectables, doncs per això ho he dit, vull dir que jo el que entenc és que la filosofia realment va de mal borràs, sí, va molt borràs, sí, el que sabem, què en fem de l'empatia? A veure, perdona, però a més què en fem de l'empatia en filosofia? Què en traiem de tot plegat? És propaganda, no? Vaja, diria jo, però vaja, em sembla que les raons més de fons, i ja dic, i viril, no, em pots dir, sí, és que clar, estàs molt influïda. Sí, és clar, doncs estic influïda per la virilitat de la filosofia anterior, si volem dir-ho així, però jo entenc que aquesta virilitat no se la podien apropiar els homes, senzillament. Aquesta, això que tu dius virilitat, doncs no, per què no jo? Oi que també deien que les dones no podíem ser conceptuals ni abstractes i que no són capaces de fer metafísica? Doncs miri, a mi que no m'ho diguin, això. Ah, ja està, punto. Així de senzill. Sí. El que passa que potser l'hora que és, si us sembla bé que... No, per fer dues o tres preguntes i que contesti al final, potser. Ah, va. Perquè, no, dic perquè és que si no... S'allarga massa. S'allargarà massa si contestes una o una persona. Bé, però a veure quina és. Si és molt curta, la faré curta. Jo ja faré la resposta curta. És que, a més, per la xarxa... No, primer contestem els essencials i després farem la tombada. No, miraré de ser breu, perquè és que m'he enganxat massa, potser. Va, jo vull fer una pregunta, però a veure, en la lliçó inaugural m'ha cridat molt l'atenció, l'ha citat directament, és la tesi de la, ara hem de dir humano mensura, no podem dir homo mensura, hem de dir humano mensura, hem d'emetre bons senyals per no ferir sensibilitats, no? I llavors és la tesi protagòrica de l'home és la mesura de totes les coses, que tu l'has citat al començament, però m'ha cridat l'atenció i la pregunta és a veure si vaig ben enfocat o no, que per, com que apareix la idea d'aquest flux continu que l'ésser humà pot seqüenciar a partir de marcs de referència i s'estableixen veritats que són humanes, això ho has dit. Això ho has dit. I després també la qüestió de que les veritats són relatives sempre a algú, no? Totes aquestes tesis que em recorden el que podríem dir que és aquesta mena de cosa del Protàgores històric, no? Que com a font d'inspiració per continuar fent aquesta feina filosòfica, si apareixia una idea en què l'androcentrisme protagòric estaria, diguéssim, aquí jugant algun paper, no per androcentrisme, sinó per Protàgores mateix. I el que em feia més gràcia de tot és que, pel que recordo del Tatet, fan referència a una doctrina secreta. I llavors, la de Protàgores, em sembla que l'associen amb Heràclit. Però, si no, podríem interpretar que, finalment, en un món en què funciona a partir de senyals, en què aquest trànsit entre l'animal i la màquina cada vegada, diguéssim, s'està escurçant més i més, la filosofia no serà pràcticament, des del punt de vista d'aquests que emeten senyals, com una espècie de doctrina secreta a través de símbols que ja no poden comprendre. I llavors et volia llançar la pregunta de si aquestes cuques de llum, seguint amb la inspiració protagòrica, podrien ser com la mateixa filosofia entesa ja gairebé com a doctrina secreta. És una pregunta estranya, ho reconec, però bueno, és el que m'ha suggerit. Molt estranya, dues coses. Jo no, dic a punt només, jo no defenso l'humanisme, al contrari, vull dir, no vaig en contra de l'humanisme, però vull dir que, passa que no ho puc explicar, la meva filosofia, la meva defensa de la materialitat de l'assistència és justament una manera de soscavar la importància del subjecte. Vull dir, és una manera, vull dir, de sortir-se d'aquest predomini de la subjectivitat.
concepte. Per tant, no exactament, jo no vaig cap aquí exactament. Ara això com ha dit de l'homo humanus, però era antropos, vull dir que no era, no era en llatí. Però bueno, això que dius de la doctrina secreta. No, no, que acadèmicament se'n diu la tesis de la humana mensura. Però... Bueno, en tot cas, això que dius tu de la doctrina secreta, no ho sé, no sé què m'estàs dient, però no acabo d'entendre-ho, però en tot cas, jo em sembla que no estem capacitats per doctrines secretes, tot està amb els twitters, quina doctrina secreta? Vull dir, tu creus que, a tu creus que encara poden quedar filòsofs que facin una doctrina secreta d'això? Enmig no. Del món del Twitter i no sé què, no, és que no m'he entès gaire bé, em sembla. No, no, no em refereixo a una doctrina secreta com si ens haguéssim d'amagar o més aviat en un sentit de tenir... No, dels... De mentalitat de resistents, de mentalitat de resistents. No ho sé, ja jo, Hegel, vull dir, l'Oliva de Minerva, el vespre, vull dir, abans no, no sap què passarà. Només ho volia preguntar si es publicarà aquest treball. Sí, la idea és publicar-lo a l'anuari de la Societat Catalana de Filosofia. La primera, la que va donar ahir l'any 2018-19, es publicarà, que fa referència, no? Sobre la materialitat. Sobre la materialitat, es publicarà en un proper número de la revista Temps d'Educació número 63, que surti el segon semestre d'enguany. I aquesta es publicarà a l'anuari, sí que es publicarà. Per altra banda, això estarà penjat als Twitter, no? En Twitter, a les YouTubes. O sigui que això estarà penjat, és a dir, que si vostè la vol tornar a veure, per anar païnt a poc a poc tot aquests episodis, perquè això anava ella a dir com vivim accelerats, però ella també anava a quatre de fondo, diguem-ne, no? Però que només vols fer una tres quart d'hora. Perquè tu un altre any m'has de dir, no, el que demano és un seminari, i llavors ho arreglarem. Sí, estarà accessible, envia un correu a la Societat de Filosofia, i a mi mateix, o amb ella, i estarem en contacte amb el Bernat i passant. Bé, molt breument, se m'ocorrien moltes preguntes, perquè bueno, has parlat de moltes coses. Una és, m'ha semblat, diguem, que fas una crítica d'això de la filosofia del gènere, m'ha semblat, sobretot al final que dius la filosofia bueno, no és viril en el sentit de que bueno, és viril perquè l'han fet els homes, però no és viril ni, ni femenina, diguem, no? Bueno, això m'ha recordat que, de fet, jo fa molts anys tu vas fer un monogràfic en Raonar, i em vas demanar que escrigués alguna cosa sobre el feminisme d'aquell moment i tal i qual. Va dir no. Perquè ja m'havia distanciat de tot aquest debat, diguem, no? Però al final va dir, vinga, escriu algo. I va escriure algo. I el títol era El gènere neutro de la filosofia. Llavors m'ha semblat que la idea de la filosofia era la filosofia, la fan homes a la millor perquè tenien més temps o perquè allò, però que no hi ha una filosofia ni masculina ni femenina. M'ha semblat que tu, diguem, aquesta era una mica la teva idea, que és la meua també. I finalment, això del crepuscle, m'ha semblat que tu creus que la filosofia, a vegades hi ha gent que parla del fil de la filosofia, jo no ho crec. Que parla de? Del fi de la filosofia. Bueno, jo no ho crec, simplement, no cal que em contestis molt, però hi ha aquestes dues coses. Una, la idea aquesta que m'ha semblat una reflexió crítica sobre la filosofia del gènere, que jo estaria d'acord, o sigui, després es podria debatre molt amb quines línies, diguem, no? Però és que sobretot m'ha fet gràcia perquè he recordat l'article que m'has demanat tu, que jo et vaig dir que no i al final sí, però és una qüestió d'estratègia teòrica, com he dit abans, i depèn de l'època, perquè si ara diem que la filosofia, com has dit, no té un gènere neutre, doncs escolta, aquí en tenim uns quants de gèneres per entremig, vull dir, és un altre moment, m'explico. Ja qualificar, o sigui, ja introduir la paraula gènere per mi ja és perillós. No, però en aquell moment era un altre moment, vull dir que en aquell moment ja era un altre moment. I pel que fa al fi de la filosofia, no, el fi de la filosofia depèn de qui, com sempre, de qui estem parlant, de qui considera que la filosofia s'acaba i qui pensa que no. Evidentment la filosofia, si veus tot el que hi ha publicat o el que sents i el que veus i tal, la filosofia doncs està doncs, en plena eclosió i auge, però és que clar, vull dir, jo ho diré molt resumidament, quan jo era joveneta hi havia la política de l'empresa, es deia la política de l'empresa i ara es diu la filosofia de l'empresa. A partir d'aquí ja la filosofia està per tot arreu i per tant té un èxit brutal, però és clar,
Pregunta aquests que fan filosofia, fins i tot alguns professors, alguna cosa d'història de la filosofia dels autors, no tenen ni idea. Ho dic, m'ha sigut molt radical, perquè és que hem de tallar de ràpid, no? Sí, tranquil·la, però radical, però piano, eh? No? És una dona apassionada, la Mercè. Una altra qüestió. Li havies, o sigui, al final has atacat no seria, però has sacsejat bastant el que seria la cibernètica, la robòtica, transhumanitat i a més, bastant. No em queixo, val? No em queixo en cap moment. L'únic, bueno, bàsicament perquè jo tiro per aquí, val? O sigui, per això no em queixo. I, però clar, el que sí que em deixa una mica perplex, és a dir, no... O sigui, no em deixo indiferent, em deixo perplex. O sigui, és que, clar, també has parlat de sentències, entre cometes, irrefutables, abans, molt abans d'això, i clar, jo, almenys, per lo que he estudiat a ciència, que no gaire, però pels dos cursos que vaig fer de ciència, a mi em van dir que quan una veritat o una sentència, algo és irrefutable, per naturalesa, no aporta informació nova, i el fet de no aportar informació nova significa que no aporta clar, significat. Deixem les dues coses, perquè així abregem, que jo conec que s'allarga molt sempre, són aquestes dues coses. Dues coses. Jo no he atacat la robòtica, jo he atacat la lectura que fan els filòsofs de la robòtica, que és una altra cosa. Diria jo. La robòtica té les meves opinions, però és una altra qüestió, és no, l'ús, la manera en què la filosofia ho veu. Segona, no sé si t'has adonat que en algun moment quan he parlat, he dit Nietzsche que les veritats eren els nostres errors irrefutables, molt ràpidament he esmentat Popper. És això com estàs dient tu, quan una qüestió és irrefutable, una cosa és irrefutable, aleshores no té cap valor des del punt de vista del coneixement. Però vaja, que jo no comparteixo, jo no soc de la filosofia analítica, la filosofia analítica parla bàsicament d'enunciats, parla de teories, i jo estava utilitzant el concepte de veritat en un sentit bastant més ampli. Entens, no? Clar, és que el concepte de veritat és el que té, no? Que ja he dit, no té fons, la reflexió. Bueno, la tinc, però 33 pàgines, només et dic això arran d'aquesta conferència, si vols te l'explico. No, jo he quedat molt cabalada de la meva passió, però jo crec que sí que... Perdoni un moment, un dubte. És que vostè acaba de dir que avui dia filosofia és tot, i... No, amb això estic d'acord, i que ja s'ignora la història de filosofia, però... Quan diu això, qui es refereix? Als lectors, als professors, als professionals? Quan ha dit ara la història de filosofia ja sembla que no interessi. A qui es refereix? Al públic? Als professionals? M'agradaria... Per una banda, semblaria, per exemple, les editorials, per exemple, sí, bàsicament editorial... No, així no. Va, em costo més. Doncs no, que dic que és veritat, hi ha diferència. Jo estava parlant sempre de la perspectiva dels professors, bàsicament, no? Bàsicament, dels professionals en filosofia. És veritat que, per exemple, bàsicament a Catalunya, aquestes editorials que surten petites i tal, quan diuen que publiquen llibres de filosofia, només volen publicar llibres de filosofia que són monografies sobre els clàssics. Només publiquen llibres de filosofia a les editorials catalanes petites, que semblaria que la gent està molt interessada en la filosofia, però només volen llibres que siguin monografies sobre autors clàssics, és a dir, sobre la història de la filosofia, com vostè ha dit, i en aquest sentit suposo que si ho fan és perquè el públic deu respondre i els deu agradar. Però pel que fa a l'evolució de la filosofia, el que pot mantenir viva la filosofia, perquè si la filosofia, per molta gent que llegeix història de la filosofia, si la filosofia no progressa, si mateixa es mor, és així, no ens quedarem al segle XVIII, no? Doncs des d'aquest punt de vista, de l'història de la filosofia, a veure, el que volia dir jo és que gairebé és allò de tornem, tallem en tot i tornem a començar de nou gairebé de tot, en tot, i per una banda, és a dir, tot allò ja sabem que, per exemple, masclistes, no sé què, tal i qual, fem una altra cosa, això per una banda. Però per altra banda, sí que hi ha moltes vegades... referències, moltes referències als autors del passat, però són referències que s'utilitzen només per avalar els discursos que s'inventen els professors o els autors del moment. O sigui, ells diuen la seva, ells diuen que parlen de la realitat sense esquemes de cap classe, parlen del que veuen, no sé què, això és la filosofia, parlar de la realitat, reflexionar sobre la realitat, i aleshores es diuen, perquè com deia Kant, i com deia Hegel, i com deia no sé qui, i agafen Kant i Hegel i els utilitzen en benefici propi, però no en tenen ni idea del que realment estava dient Kant i que estava dient Hegel. Perquè per agafar els autors i conèixer-los passen aquestes coses que em passen a mi,
que intento treballar-los, eh? I si realment què està dient l'autor, no? Com deia Hegel, i aprofito per dir el que vulgui jo. No, no, no. S'ha de conèixer molt bé Hegel, o bastant bé, en aquest cas, per saber-ho. Això és el que volia dir, que hi són els autors, però mai no hi ha un diàleg amb l'autor, no hi ha un posar-se què deia aquest senyor i per què ho deia, i dic senyor perquè eren senyors en general, no? O les senyores del segle XX, què deia, no hi ha això, sinó que com deia Kant, com deia, que en el fons com dic jo. Però, perdó, és que l'hora que és són dos quarts, i en tot cas només que potser no, és que hi ha preguntes també per la xarxa, i aquells també amb molt d'interès et feliciten Martí Teixidor, el professor Jordi Riba i en Jaume Mensa, i en Jaume Mensa de la teva universitat et fa una pregunta que diu, una pregunta, eh? I en el segle XXI, en aquest trànsit o transacció cap al transhumanisme, quin és el paper reservat a la filosofia? Interrogant, alguna funció en l'educació? Jo crec que podríem donar aquesta última pregunta si vols respondre al Jaume Mensa ara o quan el trobis pel passadís a l'Autònoma. Sí. Perquè et fa una pregunta molt important. Quin és el paper de l'educació a la qual tu t'has referit com a mínim un parell o tres de vegades al llarg de la teva intervenció. I clar, la filosofia, el cap i la fi, és un paper de mestre. Jo no estic disposada a dir quina és la funció de la filosofia a partir d'ara, no ho sé. Jo faig el que puc, i cadascú, el filòsof, lliurement, diguem-ne, dintre dels paràmetres del que és la filosofia, penso que hauria de fer això, però, a veure, algú sap, algú, ni filòsof ni de qualsevol altra especialitat, sap en aquest moment com ha de ser l'educació del futur? Ho sap algú? Bé, clar, aleshores, si no ho sap ningú, per on aniran les coses, doncs aleshores no vindrà aquí el filòsof a dir no, és que la filosofia és que ha de ser perquè el filòsof sap tot i et dirà com ho he de fer. Jo francament no ho sé. Jo l'únic que he fet és veure el que s'està fent fins ara, o el que em sembla que s'està fent fins ara, i dir el que crec que s'està fent malament, però que no és evidentment una responsabilitat dels educadors especialment, sinó que és una situació social, com ja he dit, no? I això és el que he dit, el que s'està fent fins ara no em satisfà en absolut, no m'agrada, però és una opinió personal, no? És això. Què s'ha de fer? No, com deia l'altre dia, si algú diu, no sé, si és Jacobo Muñoz, que ja és mort, que deia, no sé, perquè quan algú fa crítica, sempre li pregunten, escolta, i quina és la teva, quina solució dones? No, escolti, no, jo he vingut aquí, jo com a filòsof reflexiono, prenc consciència de la situació, explico, descric com la veig, però no sóc qui, a més és molta pretensió, no? Dic que jo he de dir com s'han de fer les coses, escolti, no, a partir d'aquí pensin-s'ho i entre tots potser ja trobarem alguna solució o potser no. Si hi ha alguna qüestió més, jo crec que la podríem deixar per un tercer temps, per un tercer moment, fora el pati, perquè un dos quarts de nou, una hora i mitja. Per aquesta passió que hi has posat. No, la poso, no. Surt de l'interior. Ja ho hem vist, que ets una de conviccions, cosa que hem d'agrair tot, i jo crec que hem de tancar això amb un aplaudiment perquè aquesta senyora doncs, pensa i ens ha ajudat a pensar que és l'objectiu d'aquest curs que ara encetem. Moltes gràcies.